mesa del Pleno. El primer punt, aprovació de l'acte de sessió anterior de data de setembre de 2021. Vots a favor? Vots en contra? Segon punt, aprovació del pressupost municipal. Plantilla de personal i bases d'execució per a l'any 2022. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? L'estiu a les 7 i l'hivern a les 9 de la nit. Què t'apareix? De qualitat a... Tercer punt, aprovació i realització de llicències en sòl no urbanitzable per instal·lació de plantes solars. A veure, n'hi ha molts projectes presentats a l'Ajuntament en quasi tots els polígons i n'hi ha projectes que se solapen en el mateix polígon. Entonces, al final hem decidit en soles terrenys dels polígons més degradats, que són els del Vertedero, polígono 6, 5, 4 i 7. Crec que tinc una informació d'Isabel. Soles ficar aquests polígonos para que pugui fer una planta solar que ho faig ahir. Entonces, passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? El quart punt, aprovació de la incorporació de l'inventari del bé d'immoble de la casa de Riumagre número 3. Els familiars de la Teodorita tinguérem una reunió amb ells des de l'Ajuntament i han cedit la casa de forma gratuïta a l'Ajuntament. Entonces, anem a votar-la. Vots a... Sí. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? El quinto punt, aprovació de nou nomenament de representants de l'Ajuntament de Real a la Mancomunitat de la Ribera Alta. Al presentar Toni la renúncia, pues tenim una altra persona en companyia meva a la Mancomunitat y vendrá Minerva en mí. Entonces, ¿vots a favor? ¿Vots en contra? ¿Abstencions? Tercer punt, aprovació del nou nomenament de representants de l'Ajuntament de Real a la Mancomunitat de Baix de Salcà. El mateix que el punt anterior. També vindrà Minerva en companyia meva. Passem a votació. ¿Vots a favor? ¿Vots en contra? Abstencions? Mocions d'urgència en part de l'article 93, 91,4 i 97,3 no hi ha cap. Donar compte de les resolucions d'alcaldia ja les teniu i ara pues tres i preguntes. Sí, yo volia preguntar un par de cosas. El tema del carregador elèctric, sabem de quina potència és? Pues ara no ho sé, m'ho tindria que apuntar i t'ho diria, però és de càrrega ràpida. Bueno, el tècnic m'ho diria que era de càrrega ràpida. I això se podrà carregar a qualsevol hora del dia? Quan estigui en marxa, de moment se podrà carregar a l'hora que vulgui, serà de forma gratuïta de moment, com la majoria dels pobles estan fent, i després ja passaríem a lo millor a una gestió. La pregunta és la forma de pago, o sigui, és gratuït? De moment és gratuït com estan fent del 90% de poblacions. I després... Jo no sé el que està fent. No, ho estic comentant. I després més avant, és un poc per fomentar que la gent tingui aquest tipus de vehicles. I després més avant ja ho diria. Més coses. Sobre les terrasses dels bars, veig que ja se van a cobrar les terrasses? Sí, a partir del 1 de gener ja comença la marxa normal. I això per què? Perquè la pandèmia no s'ha acabat, vull dir, que vau decidir que així... Sí, ho decideixen a veure, ara està millor que estava... Els llits de local poden tindre de moment, si no hi ha restriccions, tenen l'aforament. Jo ara penso que estan pitjor, però bueno. I totes les terrasses se cobren? Se cobren totes, sí.
Si n'hi haguera, si empitjorara la cosa i n'hi haguera que continuar, pues continuaria. Les de Terrassa de Xubirat també se cobra. De moment això és un edifici públic. Ja, però vull dir que l'explota això no paga Terrassa. O sigui, ho valorarem. Vale. Bé. Una altra cosa, quan està previst començar les obres del carrer Mestre Romaguera? Pues crec que a principi de l'any que ve. Principi de l'any que ve. Vale. Pues... bé, pues això és tot. Anem a part. Per tant, algú té algun seguit? Pues entonces donem per finalitzat el pleno. Són tirat les 9:06. Ara ja, Elisabet, ja té feina de gravar, el pleno s'ha acabat i té feina de gravar.